Bé, perfecte, doncs bona nit. Aquí perdó, partien, que encara queden algunes cadires, si algú vol seure. N'hi ha poques, però aprofitem-les. Bé, començo dirigint-vos unes brevíssimes paraules de benvinguda en nom de l'Associació Patriòtica Catalunya 1640. Com sabeu, molts de vosaltres, des de l'any 2007 hem anat fent un seguit de trobades de caràcter anual, un dia, diguem-ne, de l'associació, i amb motiu d'això atorgàvem la medalla Pau Claris. La primera va ser atenent als orígens de la nostra associació al Front Nacional de Catalunya, el 2007, i després, successivament, s'han anat atorgant a Acció Cultural del País Valencià, a la Bressola, a Joan Triadú, que vam tenir l'encert, i per desgràcia, que fos l'últim acte públic al qual va assistir el Joan Triadú. Posteriorment, l'obra cultural balear, i finalment la Mònica Terribas i l'Assemblea Nacional Catalana, i en aquell moment amb l'assistència de la presidenta, la Carme Forcadell. L'objectiu de la medalla és la de reconèixer una trajectòria de lluita o de servei amb l'objectiu del redreçament nacional de Catalunya i per l'obtenció de la plena sobirania del nostre país. Persones i entitats que pensàvem que tenien aquesta trajectòria. Des que vam concedir aquesta última medalla a l'Assemblea Nacional Catalana, vam pensar que volíem atorgar la següent al vicepresident Oriol Junqueras i al president Mas, per reflectir aquest nord que sempre ha tingut la nostra associació, que és el d'ajuntar, unir els sobiranistes transversalment amb l'objectiu d'assolir, convençuts que per assolir l'objectiu necessitem la col·laboració de tots. Aquest repte que teníem, finalment, avui l'hem aconseguit, tot i que hem hagut de vèncer alguns obstacles, com per exemple el dia sense cotxes, o fins i tot un pregó de Felip V, que sempre ha escortat per la coronela, que sempre és un acte molt especial. Per tant, avui tenim aquesta possibilitat de premiar aquestes dues trajectòries i som molt feliços de poder-ho fer. Molt breument, ja simplement agrair-vos, per tant, que hagueu vingut avui, i ja donaré la paraula a la persona que farà la glossa d'aquests dos premiats, que és l'escriptor, periodista, professor Francesc Canosa. No calen les presentacions per la seva trajectòria, per la seva presència en els mitjans de comunicació. No sé si avui imitarà a un gat o un gos, però en tot cas segur que amb la seva capacitat d'imaginació, d'originalitat, segur que ens sabrà enllaçar aquest escenari en el que estem fantàstic, que és el del Castell de Montjuïc, amb la trajectòria i el que representen els premiats. Només també volia afegir un petit incís en relació perquè sapigueu d'alguna manera que l'objectiu inicial era que aquest acte fos acollit al BOR, Centre Cultural. El govern de l'Ajuntament inicialment va rebutjar la possibilitat que es pogués celebrar al BOR i posteriorment, després d'una petició reiterada, ens va indicar que podria tenir lloc al mes de maig del 2017. Per tant, vam decidir, afortunadament, se'ns va obrir aquesta possibilitat de fer-ho a Montjuïc, al castell, i la veritat és que és un escenari també magnífic i esperem que sigui molt lluït. Per tant, insisteixo, moltes gràcies per la vostra presència i dono la paraula al Francesc Canosa.